era més per buscar la transversalitat, independents, saps? I dic, hòstia, aquest tio sembla que sigui allò que diuen... Bona nit a tots! Bona nit, moltes gràcies per ser aquí a tots. Avui tenim visita de gent de Canet, de Palafrugell, parla de Palafrugell, benvinguts. Moltes gràcies als ponents, al cap de Santa Cruz, al senyor Mainau, Lluís Mainau. Ells són d'acord amb la independència, us explicaran una miqueta què és d'acord amb la independència. Us explicaran tota una sèrie de coses que després us tenen fet preguntes. I serà un de, possiblement, fins i tot que verificarem tot més. Doncs moltes gràcies i endavant. Bé, bona tarda, benvinguts, més ben trobats, tots sou del Baix Empordà, no? Perfecte. Som veïns, jo soc de la Selva, del territori Comanxe, jo soc de la Selva Marítima. Doncs com a representants de l'Acord per la Independència i membres fundadors i impulsors de les nostres respectives associacions, en cas de Santa Cruz, per part de l'Independència. Era una miqueta més. D'acord? No ho sé. Estava dient que... No va. Estava dient que com a representants de l'Acord per la Independència i membres fundadors i impulsors de les nostres respectives associacions, Carles Santa Cruz per part d'Unitat per la Independència i jo mateix, i Lluís Mainau per part de la Nectar Fíquia, dues associacions que conjuntament amb d'altres entitats han contribuït a constituir l'Acord per la Independència, doncs en nom seu i del nostre propi volem agrair a l'organització i als seus col·laboradors participar-nos d'aquest acte d'avui, un acte que s'emmarca en diferents activitats que duen a terme i per donar-nos l'oportunitat de poder-nos explicar. També volem fer extensiu aquest agraïment a tots vosaltres per ser aquí i ho fem amb la major consideració pel vostre manifest d'interès en venir-nos a escoltar. Esperem poder-nos fer acreedors de les expectatives creades i saber donar resposta a les inquietuds que puguem desvetllar amb vosaltres. Llavors, una part de preguntes i podem ser. Dit això, fet aquest preàmbul, permeteu-nos que entrem a parlar amb més propietat de l'Acord per la Independència. L'Acord per la Independència, independentment de la seva naturalesa constituent, és un projecte molt ambiciós, és un projecte a conseqüència d'una necessitat imperiosament legítima i cabdal pel món independentista. Nosaltres, l'Acord per la Independència, la pensem i la vivim creada per culminar la independència. Tanmateix, com la independència, és aquella alternativa que per tenir recorregut ha de transcórrer al marge dels partits polítics, ja que no té intenció de fer política ideològica, sinó que ha estat creada exclusivament per assolir la independència, per preservar la llengua i la cultura del país i denunciar la corrupció sistèmica partidista dels òrgans de govern i de l'administració catalana. Per donar viabilitat a aquest projecte o a aquest propòsit i dins el conjunt de les línies d'actuació que té contemplades l'Acord per la Independència i atès aquest context polític institucional que estem vivint i donada la rellevància que poden tenir aquestes línies d'actuació en aquest context polític i social, us en voldríem remarcar tres, o destacar-ne tres. La primera línia d'actuació, tornar a empoderar el poble. L'Acord per la Independència és aquella alternativa que té interioritzat que el poder neix del poble i per al poble. Un poble al qual no se li pot segrestar el vot, no se li pot manipular la voluntat,
No es pot menystenir la seva mobilització o malbaratar la seva mobilització i no es pot instrumentalitzar el seu activisme. Nosaltres pensem que és el contrari. S'han de posar capacitats, coneixements i actituds al servei dels seus anhels de llibertat, dels anhels de llibertat d'aquest poble. Perquè aquest subjecte polític sobirà que representa el poble de Catalunya és el dipositari real del poble. I nosaltres, d'aquest poble, sempre en serem deutors. Què volem dir amb això? Doncs que mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Això no ho dic jo, sinó que ho va dir Salvador Espriu en la seva obra literària. Segona línia d'actuació. Crear les condicions necessàries i que sabem indispensables que facin la independència de manera irreversible. L'acord per la independència és aquella alternativa que sap posar en valor el principi d'efectivitat tinguent dissenyat i articulat els eixos vertebradors i les línies estratègiques necessàries i adients per fer aquest principi d'efectivitat irreversible. Què volem dir amb això? Que la prudència no ens faci covards. Nosaltres entenem que la determinació, la valentia, la força, la fermesa no està deslligada de la prudència, però ha d'estar planificada. Tercera línia d'actuació. Generar una candidatura amb capacitat guanyadora a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Què hem dit? Sí, aquí vaig. Que implementi el mandat democràtic de l'octubre i que assoleixi i que proclami la independència. Ara nosaltres, aquí vull fer un parèntesis, no? S'han convocat unes eleccions a correcuita, han estat venent que em sap greu perquè m'estendré, voldria que tinguéssim vosaltres més paraula, no? Però aquest parèntesis vol això. Han convocat unes eleccions que, si els interpretes, tal com han actuat, tal com han arribat en aquest punt que han anticipat les eleccions, és en contra de l'independentisme i en contra de la independència, tal com l'estan plantejant, tal com l'han plantejat. Nosaltres, en principi, no volem plantejar això. Veurem com ho determinem. El que sí que tenim molt clar és que aquestes no hi som a temps, però que treballarem per les properes, que de ben segur serà ràpid, això. Això serà ràpid. No crec pas que, de la manera que s'han estat disputant l'hegemonia, això serà molt complicat que ho puguin articular per tenir una unitat i una acció política que ens porti a la independència o a un nou referèndum d'autodeterminació. Avui no, aquestes eleccions han matat l'1 d'octubre. Si no ho teníeu clar, ara ho teniu. I em sap greu si estic posant el dit a la nafra, però ahir es va matar l'1 d'octubre. Però hi haurà gent, com nosaltres, activistes, que tenim molt clar que això no ha de ser així. Tengo beneficis. Deien que s'havia de generar una candidatura de capacitat guanyadora. Acord per la independència planteja, proposa i defensa una candidatura lliure de motxilles, disposant dels millors perfils humans i aglutinant dones i homes amb el perfil adient i la valentia necessària per proclamar la independència. Conseqüentment, contemplades aquestes tres línies d'actuació, Acord per la Independència fa una crida i convida a sumar-se al projecte que us estem portant avui, a totes aquelles voluntats favorables a la sobirania de Catalunya, a totes aquelles voluntats que s'han significat com a actors de renúncia i protesta en contra dels que impossibiliten l'alliberament nacional, i a totes aquelles persones
grups, col·lectius, plataformes, associacions, entitats que comparteixin aquestes tres línies d'actuació. Empoderar el poble, crear les condicions necessàries i generar una candidatura guanyadora, per quan toqui. Perquè considerem que és el moment d'agrupar-se, aglutinar i organitzar-se a l'entorn d'una alternativa que doni resposta a aquests moments convulsos d'involució política i institucional que estem vivint, una resposta que ha de transcórrer al marge dels partits polítics d'enguany, que han fet evident i han demostrat, i que si ho analitzeu bé, ho hem pogut constatar i hem fet palès que són tots nosaltres, que són la baula més feble del procés d'independència. Ens urgeix, tot això ens urgeix. Quan serà? Trobarem un moment. Però tot això ens urgeix prendre decisions, ens urgeix actuar en conseqüència. I entre tots i totes hem de sentar les bases d'un foc nou. Un foc nou per redreçar el futur del país i retornar-nos a la nostra dignitat com a poble. Dit això, i com a punt final, una definició acurada de quin és el sentit i l'esperit d'Acord per la Independència. Acord per la Independència tenim la profunda convicció, una convicció que ens determina en el què i ens referma en el com, que llibertat consisteix en poder fer el que s'ha de fer. I si no és així, no hi ha llibertat. Aleshores toca ruptura. Toca una ruptura. I nosaltres, des d'Acord per la Independència, no visualitzem millor ruptura que sabem posar en valor el mandat democràtic de l'1 d'octubre que ens vam donar entre tots enmig de sang, suor i llàgrimes. Dit això, i ja per acabar, i atès que les virtuts de la nostra connexió política, a Acord per la Independència ens sabem ineluctablement un actor polític, unilateralista i octubrista. Això ens defineix. Som una organització civil situada en el cor de la transversalitat política independentista. Som precursors d'un relat i un tarannà correcte, empàtic, real i veraç, tal i com mereix la ciutadania de Catalunya. Ens serem avaladors de qualsevol iniciativa i reivindicació que vagi en la línia de reforçar el procés d'alliberament nacional. Ens serem confrontats contra el sistema partidista corrupte que l'estat espanyol o l'estat colonial espanyol ha instaurat a Catalunya i ha estat reformat pels partits autonòmics i els partits processistes. Ens sabem defensors de la nació catalana i de la unitat dels països catalans. Ens sabem subscriptors de l'oficialitat del català com a llengua comuna de tots els ciutadans lliures de l'estat propi. I ens sabem compromesos amb executar la implementació del mandat de l'1 d'octubre com a via única i inequívoca per assolir l'alliberament nacional. I ens serem legitimats i emparats en mantenir la declaració unilateral d'independència com un acte de sobirania parlamentària ineludible quan es calgui. També ens serem generadors de sinergies que contribueixin a crear un consens social, polític, econòmic, lingüístic i cultural com un element motor d'un nou empoderament popular i mobilització ciutadana.
i ja van acabar així, ens sabem impulsors de la internacionalització del procés d'independència com una eina que afavoreixi el reconeixement internacional. Com podeu veure, jo m'he centrat més en el que és, diguéssim, el context d'acció política d'acord per la independència. El meu company es centrarà més, que ja en té ganes, en el relat, la justificació i en el contingut de la nostra experiència política. Moltes gràcies. La pregunta que us fareu tots és per què arribem a aquest punt i per què creem tot això, o per què intentem crear tot això. Això ve d'un procés anomenat pels polítics que ha arribat un moment, tot això que plantegem aquí, pràcticament ens vam posar en safata, nosaltres, la gent, tot això ho tenien el suport popular, tenien els vots, tenien el Parlament, tenien la majoria, i arribat al punt de la situació, vam fer un pas enrere i no sabem què va passar. Tots sabem què va passar perquè la realitat és que mai hem plantejat un pas definitiu com estan demostrant ara. És evident que la situació que es va plantejar i que la gent es porta a fer aquest límit, perquè es van crear una cosa que els nens els va créixer massa. No esperaven que el nen sense que està clar. Això va generar un conflicte amb Espanya, però no va arribar al punt de la independència com es van veure obligats pràcticament a fer. I evidentment això va suposar una decepció i una decepció per la majoria de la gent que van quedar tots com flipats de la situació. A partir d'aquí, ja portem 100 anys, donant voltes, la gent a l'exili, els presos, que ara surten, que no surten, un president, un altre president, una investidura, i han acabat tots, ahir ho va refermar el president Puigdemont, demanant un referèndum pactat i fent un bon govern, que és el que tenen. És el que tenien de primera hora, no hi havia més pretensió que aquesta. I clar, això pot deixar en una situació d'indefensió total a la gent que van creure en això i que pensaven que és que es pot fer. És una situació que no es diguen nosaltres que pot fer, però el primer que cal per arribar a aquest punt és tenir la voluntat real de fer la independència. Aquesta no ha existit mai, per la part política, no parlo de la gent. Jo sempre he cregut i s'ha portat fent. Llavors, hi ha una sèrie de gent que portem molt temps amb el tema del l'activisme de segona fila, com jo, amb petites associacions, que l'havia invitat a Esquerra fa 15 anys, després vaig fer solidaritat, a la plataforma civil, a consultes, sempre hem treballat sempre tot el que ens ha fet a nivell de els companys. Vam creure que havíem de generar una fórmula diferent, d'alguna manera. Llavors, entre nosaltres, una part d'ells venen del secretariat de l'ANC. Nosaltres teníem una altra associació que es diu Unitat per la Independència, que la van crear el 2018 i el nostre manifest inicial ja demanava una qüestió similar, una qüestió de directors, i que es fes independència del món associatiu, perquè era la gent, perquè la independència el que sabíem que els partits com a ells no ho farien mai. El primer problema que tenen els partits eren tres en aquell moment, anomenats independentistes, i s'han de posar. I aquí hi ha raó el problema.
Llavors vam pensar en una fórmula diferent. Vam pensar en una fórmula diferent i la fórmula diferent que plantegem, després també l'assemblea va començar a parlar i les dues coses van anar pràcticament en paral·lel. Van començar a funcionar. Nosaltres érem un grup, ells eren secretaris de l'ENC, que precisament, com van fer el plantejament, no els van donar suport o no van creure en ells, van sortir. I com no confiàvem massa en l'assemblea, si ha passat, que pogués tirar això endavant, nosaltres vam intentar fer una cosa paral·lela i vam dir, si l'assemblea no ho fa, doncs hem de crear una associació que faci aquesta funció. Per què la fórmula? Perquè la fórmula és generar un cliente únic i exclusivament per fer la independència. Que és un context que ara és molt similar, hi ha uns contexts diferencials amb tota l'assemblea, però és molt similar. La fórmula de plantejar una agrupació de lectors, d'entrada, ja és més valenta que fer un partit. Perquè nosaltres ens podem juntar tres, fer un partit, posar-li el nom de Cop per la Independència, agafar 5 signatures i demà passat es podien presentar. Però la situació no és aquesta. Volem que això estigui referendat amb la màxima llei possible. Llavors, la situació de la Comissió de Lectors és un escenari totalment diferent. D'entrada ja has d'agafar com a mínim 60.000 signatures. Imagineu el canvi. Un partit amb 6.000 signatures o 7.000, pots presentar. Una Comissió de Lectors necessita 60.000 vots. O sigui que d'entrada ja som d'alguna manera una proposta més valenta per fer-la més creïble de sortir. Necessitem que molta gent recolzeixi, perquè si no, no ens cal una. Si no som capaços de recollir en 20 dies 60.000 abans, significa que no volem fer la feina feta, significa que no volem treballar com s'ha treballat o que la gent això no ens fa. D'entrada, la idea és aquesta. Llavors, agafem aquesta forma per segon punt. Per què? Perquè creiem que en 4 anys, el que dura la legislatura, ja tenim més que suficient per fer la feina que s'ha fet. Per fer la independència no necessitem més temps. I dir que necessitem més temps no està dins la veritat. És més, jo crec que sobren 3 anys, llavors és una concepció meva. Perquè tot el que diuen que s'ha de fer, pràcticament està fet. Hi ha 4 detallers que no estan fets, que no es poden explicar, però pràcticament tot el que necessita un país per funcionar ho tenim fet. Tenim una agència tributària catalana, tenim jutges catalans disposats a continuar, i tenim Mossos, tenim institució, tenim Parlament, tenim tot. El que passa que s'ha de transformar en una... ha de passar a ser un Parlament autonòmic, ha de ser un Parlament. I llavors, pensem que hi ha suficientment temps. I segon, la qüestió de lectors no permet instaurar-te en el temps autonòmic. O sigui, només serveix per una legislatura. I quan acaba aquella legislatura, tinguis l'èxit que has tingut, pots fins i tot guanyar la presidència, tu has de refer-ho tot des de per tornar a presentar-se. Has de tornar a agafar les 60 signatures, has de tornar això, no et queda cap benefici de subvenció com fan els partits, si els partits ara els avançaran un import per cada vot que van tenir a les eleccions passades per treballar. En aquest cas, el Consell de no rep això. Per això diem que és una aposta més valenta, més dura de treballar, però més autèntica i més real. I llavors, creiem que és la fórmula adient per això, i perquè no hi ha cap idea ni cap política d'esquerres, de dretes o social en aquest sentit. Perquè és un projecte únic i exclusivament per fer la independència. I treballar per fer això. Evidentment, segurament que alguna de les preguntes em diuen, bueno, si tenim 4 diputats, si tenim 5, o tenim 6, o no arribem, també hi ha respostes per això, i també es faré quan si algú no fa la pregunta, anirem. Però el projecte sí està fet per guanyar, llavors per reclamar la independència, quan l'acte d'octubre, consideren vàlid. De fet, quan nosaltres presentem la ponència única
i diem que és dona la legitimitat per fer aquesta força política, el que presentem és la llei del referèndum, la llei del 1 d'octubre, que és la que se va aprovar al Parlament i és la que es dona la legitimitat per portar això endavant. I això està funcionant. El referèndum està reconegut per l'ONU, encara que no ho conegui. L'ONU reconeix que pot fer un referèndum. Llavors, això és vàlid. I la vinculació li donem nosaltres. Ningú més dona la vinculació a un acte referendari en un país. I considerem que és vàlid. En totes aquestes premisses, nosaltres pensem que la situació ideal per fer això és que ho faci el món associatiu i el poble. Per què? Perquè hem treballat molts anys, jo, ells i els consellers això, per posar d'acord a les forces polítiques que hi ha al territori, ja no les parlamentàries i les parlamentàries, i això no ha funcionat mai. El primer que pregunten és que jo vull aquí el lloc de la llista, el segon és quina quota tindré de beneficis quan arribi la subvenció, perquè nosaltres som una mica més importants que vosaltres, i aquestes són les baralles que ens preocupem sempre que intentem posar d'acord. Ara porto 15 anys anant a la reunió de partits d'aquestes per fer. De fet, només semblant que per fer això va ser Solidaritat Catalana per la Independència, que va coordinar 7 partits. Però tot i això, al presentar-se a les eleccions va quedar el reglament per un cantó que no podia anar i els quants que van quedar penjats que no van estar comparables. O sigui, és molt complicat. I com a aficionat va durar 3 mesos. És molt difícil. Llavors, el que diem més és la gent que passa, si hi ha una qualitat humana en aquest país que creiem que existeix i es volem sortir una miqueta de la classe política, ja que sigui amb representació parlamentària o sigui sense representació de l'entorn aquest que mou de l'activisme social. Sempre suposo que hi ha 4 categories, 4 graons, que són els partits no de representació, la seva línia que estem els activistes, com jo que som més coneguts, que porten més temps, que no tenen representació, però estem allà criticant i parlant i opinant. Després estan les grans associacions, que són la gent de base, el CEO, i el resto d'allà baix està la gent que compra, que només compra. Nosaltres volem baixar al tercer grau, que és la gent que hi ha molt en el país que s'ha organitzat i que hi ha perfil molt bon, però que s'han fet mantingut sempre una sola línia, que han treballat molt i estan preparats per sortir i per donar un pas més i posar-los. Això és el que seria un poc nou. Evidentment, si hi ha gent que després vol donar suport a la proposta, poden donar suport perfectament, poden avalar, però pensem que és un canvi real de la gent. I posar gent que no ha estat mai. No ha estat mai en representació parlamentària, no ha estat mai perquè els donar l'oportunitat a aquests que no han estat, que puguin fer-ho o puguin portar a terme les seves propostes. I en resum, més o menys, aquesta és la història del que podem fer. Evidentment, per això necessitem temps, necessitem la gent, necessitem que us sumeu, que entreu a la pàgina web, que consulteu les nostres publicacions, perquè ara estem en un procés embrionari, portem un any i mig treballant, però això és un procés que no es fa en 4 dies i necessitem créixer, perquè volem fer un producte nacional. Hi ha material que s'està treballant i ja continuar explicant, com estem fent avui, explicar el projecte per tot el territori i poc més. La situació és hem arribat a aquest punt per tot això que us he explicat. A partir d'ara, si voleu saber alguna més i si voleu fer una pregunta, perquè la veritat és que us ha de sortir amb els dubtes que tingueu, que us sortirà el resultat de la seva pregunta, us podem respondre i sortir d'aquí. Les relacions, tot el procés és de dalt a baix. Això cal tenir-ho molt present. Cal tenir molt present perquè resulta que sempre hi és una coincidència eterna que quan es planteja de dalt a baix sempre continua havent el mateix, els resultats sempre són els mateixos. Els canvis venen quan es fa de baix a dalt. Era una petita anotació, I d'aquí. Com diu ell, és tot obert. Una pregunta? Bueno, aquesta vegada no us presentareu, però jo veig que la gent que estem tots aquí ja tenim tots una edat. Llavors, si anem deixant per la propera, per exemple, el meu pare volia veure la independència i està enterrat. I l'1 d'octubre ho tenia ben claríssim, estava superclar que me deia Joan Maria que sí, que aquesta vegada va en sèrio. I encara estem així. I llavors ara
què proposeu ara per aquestes votacions? Fer abstenció? Votar alguna cosa? No sé. Perquè van passant els anys, van passant les legislatures i estem encallats. És un tema molt personal, jo crec que jo aquest anys, però és una opció. La meva opció ara mateix, jo voto per un sentit. O sigui, jo voto, el meu vot ha de servir per alguna cosa. El meu vot no serveix perquè algú caigui de simpàtic o perquè li molesti a Madrid més algú, però igual. Jo vull que el meu vot serveixi per alguna cosa. I a mi m'han de concretar què val. Aquí ningú concreta absolutament. Ningú. Nosaltres tenim un projecte polític molt marcat. Jo, quan els companys vas parlar d'això, es vaig dir, hem de fer, per oferir a la gent un projecte, hem d'oferir una cosa. El primer que vam fer nosaltres va ser una ponència pública, que ara vull fer una proposta de millorar unes coses, perquè al treballar amb l'assemblea i amb altres companys sempre veus algunes cosetes que falten i que penso que m'agradaria afegir a la ponència pública. Però nosaltres el primer que vam fer va ser un projecte polític. Què oferim a la gent? La gent m'ha de comprar un producte, una cosa. És el que vull. Després, el tema de la confiança és una cosa, sempre dic jo, és una qüestió de fer. Jo no puc entrar en la confiança que jo vull generar a vostè o a aquest company bé, perquè és amic meu, que em coneixi i aquest tindrà tota la confiança. I jo la seva, però la confiança ens l'hem de guanyar amb el camí i de generar-la. Llavors, jo no votaré, però jo porto no votant des del 2012, que va ser l'última vegada que vaig votar un partit polític. A part de l'octubre no he votat ni europees, ni municipals, ni res. Per què? Perquè quan jo analitzo els projectes, perquè a mi m'agrada analitzar projectes, no hi ha cap projecte que em representi. O que em serveixi per el que jo vull fer, que és la independència. Me'l poden vestir de moltes maneres, però jo soc molt gros en aquest sentit. Llavors no he votat. Jo li explico la meva... Però com deia l'altre dia que vas escoltar l'èxit és una conseqüència de l'accés i de la informació. Potser jo estic condicionat perquè tenia accés a molta informació que la gent en general no té. Per això jo no puc ser l'exemple en aquest sentit. Perquè jo començo a l'independentisme de la mà dels senyors que estan molt capficats al sistema polític català. Llavors, a mi m'arribava la informació de primera mà i jo veia que això no anava per la meva gana. I sempre, quan arribava l'hora de votar, no confiava. He sigut d'aquesta manera. Però per això dic que jo l'opció deia. Amb el que veig ara, si hi hagués de votar alguna cosa, nosaltres optaria per alguna opció nova, la que sigui. No entraré a discutir quina. No els donaria més crèdit als que ja ho han fet, ja han estat, jo. Com a mínim això. Tampoc hem parlat de l'assessorament públic encara. Com a associació no podem parlar perquè no hem de parlar encara. No hem decidit, vam fer comunicat, vam convocar les eleccions, parlant del tema de la nostra feina que continuaríem fent, que hi ha una altra feina que ens presentaríem, però tampoc vam dir que no hem decidit que demanar o que dir per les eleccions. N'hi ha un paràgraf a la nostra força política, perquè sí està escrit tot, que diu molt clar que renunciem explícitament a qualsevol, no sé ara més per veure, que acte polític o d'organització que no sigui realment efectiu per fer la independència. Llavors, si considerem que qualsevol acte polític, com unes eleccions, no serveixen, o com una convocatòria electoral d'aquesta mena, no serveix, o demanar el vot per algú, no serveix per fer la independència, no demanar el vot per ningú. Estarem per l'abstenció. Però això ho hem de discutir, que encara no ho hem parlat, perquè els espanyols sí que tenien molt clar que no ho havien de votar, perquè som un grup ja no voten els espanyols des fa molt temps, però el tema de les catalanes és més delicat, en aquest sentit té raó.
Jo l'explico el que el meu pensament. Jo faria això, no? I ara estic parlant a nivell personal, no puc parlar per la reunió que tenim pendent i que farem a principi del mes vinent i aquí sortirà segurament comunicat en aquest sentit. Jo faria això. Jo no veig particularment cap projecte que estigui elaborat de la manera que està elaborat aquest, que és com crec que s'ha d'elaborar un projecte de independència, on parla que està a fora com si està a dins. És que a mi se me fa molt feixuc 4 anys de l'illa a la Generalitat. Però a vegades la veritat és feixuc. Si no els hem controlem nosaltres, no podem. Jo personalment, quan he començat el discurs, no és una acció de present. És a dir, que la correspondència, de les petites vessants, donar el poder al poble. No sé si ho he dit, donar el poder al poble o donar el poder al poble. El poder és del poble per al poble. El poder el del poble. Aleshores, suposo que us hem de plantejar a quin poble us adreceu, perquè el poble de Catalunya està evolucionant i no és el mateix el poble d'ara que fa 5 anys que el que tindrem en un futur més llunyà. Llavors, la paraula poble de Catalunya s'està quedant com una entelèquia que no es porta enlloc, perquè ningú té clar que és el poble de Catalunya. Perquè potser el poble de Catalunya fa uns anys ja no és actualment. I el que serà el futur serà un altre poble diferent. Per què dic això? Perquè això seria el poble, diguem si parléssim dels orígens. Però un altre tipus de poble és la comunitat que el senyor d'aquí, sobre que el seu pare seria mort, somiant amb la independència de Catalunya. Sí. Aleshores, el poble de Catalunya s'està dividint en grans. Llavors, el que consideren una determinada franja de Catalunya, els nostres joves ho han perdut tot això. O sigui, les ànsies que tenim vosaltres, si tenim estat aquí, no té res a veure amb l'altre de 15 anys, de 20 anys, que s'estan en un altre món. O sigui, jo crec que això, cap partit ni ningú parla en concret d'aquestes coses. Hauria de saber per on tenim. Jo el que he afirmat és que el poder neix del poble per al poble. El poder, si no s'exerceix el poder, no serveix res. El poder en si mateix, si no l'exerceixes, no és poder. Per tant, jo dic que el dipositari del poder és del poble. Què vull dir amb això? I llavors tot seguit he dit. El poble no se'n pot segrestar el vot. No es pot manipular la voluntat. Em refereixo, deixo clar que el poder és del poble, cosa que sembla no, està molt clar que els partits polítics, els que hi ha ara mateix, o els líders polítics que hi ha, no ho tenen en compte, això. Per què? Han segrestat el vot, han fet el que han volgut amb el vot. Han manipulat la voluntat de la gent com els hi ha convingut. Al principi havia de fer una independència, però representa que veníem del pacte fiscal que llavors l'estat espanyol va posar paper per darrere, o sigui, ens han anat manipulant. Llavors, totes les mobilitzacions que hem fet, per què han servit? Els han malbaratat totes, perquè creieu-me que no ha hagut manifestacions. Sabeu què és treure tanta gent al carrer? O poder donar. Perquè podria donar abans, això. Creu que és la broma. Bueno, no ho sé. Em sembla que això és una curva que va baixant un temps, però no per fer nova curva que no pot decidir, perquè les coses, perquè estan suport de salut de tot. Nosaltres hem de I la recuperar... gent que estem tant a Catalunya, els 6 milions que som ara, estan per les coses. Tot això és això. Doncs s'ha de recuperar l'essència i el significat del concepte nació. I això nosaltres, en la ponència... Això és una conseqüència de tot el procés. També, si el procés ho deia, el país del món que més tant per cent de població que sap mai a la història de la humanitat. No és una cosa, no és una broma. Mai un poble ha tret un tant per cent tan elevat de gent al carrer com ha fet Catalunya. Mai. Mai. Jo sempre he dit, jo no era partidari de fer, jo tinc un article que vaig penjar el 2017, jo no era partidari de fer el referèndum. Vaig dir que amb l'administració del 2012, amb el president Mas,
també com es dona. Perquè a sobre les seves botigues. Per protegir tot això, evidentment que ara ha crescut la població. En 7 anys, també el molt elevat, de gent que no és sindicat, que de fora, això afebleix una miqueta més. Estan tercers, molta gent viu, no sé si vaig a parlar de l'ascens català, d'aquí a Coixó, d'aquí a Serrada, i evidentment és una situació que és preocupant. Però per això nosaltres ens passem a protegir els resultats que va haver-hi per l'últim. I per això la nostra funcionament ha de ser fer. O sigui, és un pas que hem de fer. Cada vegada que fem un referèndum més, anirem per que no per una i cada vegada que hi ha això, s'acaba emprenyant, perquè la gent que diu, ja no he estat a punt, no? Porto molts anys fent xerrades i fent associacions i jo he tingut temps que he de la nostra. I ja no és. És normal. El que passa és que sempre trobes un moment i dius, què? I poso una altra vegada i ho intento per tot el fer. Perquè és que ho votem. Sí que hem de ser possible en això, sí, té tota la raó. I així s'ha de treballar. Ahir jo vaig complicat. Com tot, més o menys, normalment, la gent que treballa i tal, i encara que puguis tenir tampoc la revolució sempre dic, no la gent, no està la gent que no té gana, no té gana, no té problemes, estan per problemes que té, que no per problemes polítics, no és. La prova és que els països més pobres no s'aixequen mai, perquè precisament per això, perquè la gent prou feina té una de les fills com per pensar en tantes coses. Però sí que s'ha de treballar, evidentment. És que ens ha de ser una feina molt més... Jo tenia un company que em posava per més exemples, diu, quan va venir a la SEA als anys 70, després que va acomiadar, va haver acomiadaments, va haver tot el món, va haver els sindicats no van negociar amb l'Estat i amb l'empresa i van deixar els treballadors per la manera popular. I d'aquella gent va sortir un company que em deia, han passat 30 anys i tu no pots treure la paraula paga a l'empresa perquè la gent no vol sortir res de treball. Clar, ho maten tot. En aquestes situacions, i els polítics són conscients plenament de tot això que han fet. Per això han anat allà, per això us diuen no, ara no podem i ara no toca i intentarem fer-ho propera, ara ho farem millor i ara no hem fet això, que hem aconseguit això. No ha estat un èxit, i l'únic èxit que ha sigut el de l'ell. Perquè són els que van arribar, com volien arribar, els que van fer el que volien fer i els que van guanyar el que van guanyar el referèndum. I ho va fer la gent, pràcticament. Tot el que han fet ells ha estat un fracàs de fracàs. No han assolit res. Els 4 dies que estaven, just el 6 estaven treballant. El 6 era una coalició, no era una coalició de partits, no, era una coalició i els 4 dies estaven per allà. S'estaven fent punyalades. Tenien la veia del carrer, fent el referèndum, i s'estaven per allà per les columnes de política que ells parlen d'ells. Perquè, i és normal, és la condició humana, som una classe política que ho té tot, ara fora una companya de Palafrugell, que ells, el sistema polític té el seu parlament, té el seu govern, té el seu president, és en el seu país, de mentireta, ells no necessiten res, no necessiten Catalunya, ja la tenen. Ja tenen la seva Catalunya independent, la tenen ells al Parlament. Es cobren un sou pràcticament ben més que els ministres d'Espanya. Podem mirar, el president, cobren molts controlers, tenen els mateixos drets de jubilació, tenen els mateixos drets de dietes, vida, amb un avantatge. No assumeixen cap responsabilitat. Perquè si tinguéssim un país, haurien d'assumir responsabilitats. Però com no tenen un país, la culpa sempre és seva. De tot. De la seva mala gestió i de la bona. Però sí, sempre la culpa és d'Espanya. I es cobren també, tenen el seu Parlament, el seu guarda del Parlament, perquè ahir va estar un tuit que deia que el Congrés va donar 6,5 euros al Parlament no va donar.
necessitat de Catalunya sí que tenim són els treballadors polítics. Perquè amb ells no els canviaria res més que l'efecte de la responsabilitat. Imagineu, jo tinc la vida resolta, no necessito res, i a sobre no tinc responsabilitat, perquè no la tinc. I aquesta llei em demana que jo de canvi de la independència per tenir responsabilitats que ara no m'han de dir i que no necessito. Aquest és el plantejament que es fa en moltes policies. I per això donen la volta que tenen i fan el que fan. Ja et dic, inconscientment, ja de tot. Però això és la condició humana, que quan tens una situació, vital, porta a vegades a fer això. Porta a vegades a fer això. I és molt llamí. Segur que tinc molt llamí, per això hi ha moltes vegades per entrar, tots poden tenir més diputats, però poden tenir, i per això no es va allà. Per això no es va allà, per la lluita, perquè sembla que va fer alguna cosa, perquè no tenen una cosa a fer. Hi ha molt poca llesta a fer, molt poca feina a fer, i la feina que fan malament perquè no reben la professió, no reben el que Espanya s'hauria de destinar. No arriba mai, sempre arriba a la meitat o una cinquena part. I ho tenim tot ho fas per aquesta professió, perquè no s'arriba, o perquè Espanya ha fet això, o perquè no s'ha deixat, o si planteja això, no es deixa res. No te va quedar la llei, clar. No te va quedar la llei, no. Va quedar el 2012. Nosaltres, en un grup que vam fer, vam presentar una llei per canviar la llei de l'educació lingüística. Us quedareu garifats de les negociacions, i estic parlant d'Esquerra i Convergència i Esquerra, que no ens sembla acceptar. La resta, però què ens deia? Hi havia un text que deia el català, nosaltres vam plantejar, el català és l'única llengua vehicular. La paraula única els molestava moltíssim. No estic parlant del PSOE, no estic parlant del PP, que hi menys fa la cosa. No, estic parlant de Convergència i els molestava la paraula única. Vam estar parlant amb ells, bueno, traiem la paraula única i deixem. El català és la llengua vehicular de Catalunya, no l'única, la llengua vehicular. Es van fer treure l'article. Però no només ells, per la llengua, totes les associacions que havia òmnius es van fer treure l'article. No que s'empenyaran. I com va quedar? El català és llengua vehicular. Què passa? Doncs que llengua vehicular, que també pot ser el castellà, el xinès, l'àrab o qualsevol. Llavors, què van fer els partits ciutadans, PP i ells? Van veure l'escletxa i van demanar el 25% aquí, el 50% allà, el no sé què allà, perquè no se situen allò. I sí, que ho tocarà el Tribunal Constitucional, tornes a presentar i tornes a presentar una altra vegada. Com a mínim tornes a feina, però a mi no fan això. Aquesta és la realitat política que tenim, i això s'ha de canviar. Però passa com a tot arreu. Quan tu, una classe política que porta 40 anys establerta allà, doncs, en un moment, cada dia passa fins i tot amb les dictadures, no aguanten un moment més. I jo crec que estem en aquest procés. I totes aquestes propostes, no només les nostres, no se'n llegaran d'altres, i potser se'n llegaran al final, una entrada d'una tradició política al Parlament. Evidentment, a nosaltres ens interessa, com a independentistes, que això sigui un projecte que ja doni el lloc definitiu i canvi cap a la independència. Però que ens hem de plantejar que hem de canviar la llei que tenim des de 40 anys, jo, com dic, és ajudar i hem de fer un canvi. Carles, ara escoltant-te penso que potser seria inclús convenient que es votessin els partits anomenats independentistes per deixar-los en evidència el que pugui durar la propera legislatura, de cares a vosaltres després de tenir més força. I després, la meva pregunta és, suposem que, no sé si hi haurà legislatura o no, a partir del 12 de maig, però posem-nos ja la data que ja hi torna a haver unes eleccions i que hem sigut a temps heu sigut a temps de preparar tot això?
teniu analitzats diferents escenaris en funció dels possibles resultats? És a dir, clar, si la influència que podeu tenir amb 2 escons, amb 10 o amb 30. Ens ho expliques una mica? El bàsic d'això és no investir o no generar cap govern de fer-ho. I això com es fa? Evidentment, hi haurà veus que diran que no, que jo estic dient que això no funciona així, però no és cert. Jo us explico. I he estat treballant a Parlament. No és una cosa que ho digui perquè no he estat allà. No a primera fila, no fora, però he estat al darrere i he treballat en el Parlament. Hi ha un primer escenari, que és el que no controlem, que llavors tu no tens vot, o ells poden pactar amb el PSC, o Esquerra, que imaginem, aquí no controlen res. Aquí no controlen res. Si no tenim aquest suport per tenir un pes específic a l'hora de generar un govern, de generar un investidor del president, no pots fer res. 2, que el teu vot sí que sigui decisiu. Sigui un diputat, sigui 2, sigui 3. I 3, que guanyes i tens tu la majoria absoluta. Si guanyes la majoria absoluta o tens la majoria perquè t'investeixi, si el president, que en teoria t'hauríem de fer president, si guanyes, això és una cosa que ja l'audiència fa, no hi ha més que tot el temps que tens al proposta. La que tothom parla, que és la segona, aquella de l'investir en un altre o un altre, ni una fórmula. Jo sempre he dit, i us he dit allà quan veníem, que la independència no necessita 4 anys, necessita molt temps. Per investir un president tu pots estar gairebé pràcticament un any sense president. No cal. Que les eleccions acaben aquí i l'endemà investir un president. No cal. Tu pots parlar i negociar. Qui diu que declarar independència? Jo. Sortirà un líder així, comptarà. Però és que no n'hi ha suficient en el programa. Sí. Vale. Llavors, es comprometem el mateix dia de l'investidura, treballem 6 mesos, un any, perquè calgui, i el mateix dia de l'investidura, aquest senyor que farà el president, de cada dia. I ja és president de Frankfurt de nou anys. Catalunya amb la independència declarada. Amb tota la responsabilitat i el risc, això tampoc. I si no, no hi ha més temps. Això és senzill. I no passa res. Si s'ha de posar les eleccions, es posen les eleccions. És que el fiscal guanya la teva idea. El que no pot ser és tornar a mirar la gent i tornar a dir que no passa res, si ho farem, però no ho farem ara perquè no tenim això. No, això és mentida, no és així. Tu has de prendre les decisions concretes durant un període de temps, qüestió de forces de seguretat, qüestió de lleis, de jutges, d'agència tributària, decisions que no us hem de valorar aquí, que és el que deia, no sé si ho estudiant. Llavors, has de prendre aquesta decisió i preparar una sèrie de coses. S'han de preparar, no? Més que preparar, s'han de fer. Si hi ha una persona que hi ha a un lloc que no està per la labor, doncs s'acomiada el que no està per la labor i se'ls col·loca un. No està per la labor. Són treballadors, aquí un govern, un procés d'aquest tipus, ha de decidir tothom, ha de prendre una decisió. Tant el que està a favor com el que no està a favor. I tothom ha de posicionar-se. Tothom. Llavors, el primer és el govern que tot pren la decisió de dir, escolta, que això va així i això funciona així. I tal dia, a partir de cada dia, vostè va pagar aquells tributs i això funciona així. I llavors tu, aquella senyora empresa, decideix si ingressa els diners a Espanya o si ingressa a Catalunya. Això és responsabilitat de l'empresa. Com és la responsabilitat del banc, quedar-se aquí o marxar-se a València. La tessitura és aquesta, i del ciutadà de pagar l'impost a la Generalitat o pagar-lo a Espanya. En un procés d'aquest tipus, tothom ha d'assumir el risc. Tothom ha de prendre aquest pas. Arribat el moment. Parlant
pronunciat la unilateralitat és això. I no estic dient cap bajanada. I això ho va fer Xile, tal qual com ho estic dient. Tema de costos i més. I a veure, Turquia i Grècia no eren unes germanetes de veritat. Que diuen que Espanya no moment de Turquia no són molt cariñosos. I els xipriotes són diferents. Amb els seus problemes, tenen una part del territori que Turquia no deixa anar, perquè estan allà, perquè els interessa, però ho han fet. I també ho han fet una cosa que entenguem molt simple. Aquí que es paga l'Ivanelli, doncs el d'aquí se va un jutge, Xipriota va dir a les empreses, teniu les comptes embargats. Va haver-hi bancs que no van fer cas, ja va haver-hi bancs que sí, va haver-hi empreses que no van fer cas, i va haver-hi empreses que sí, però que es van arriscar, perquè l'embargament, si t'arrisca, tothom ha de prendre decisions. I aquestes són les situacions contra. Sempre aquí, això ho deia amb un company de l'assemblea, que parla amb ell, que estem en un país que sempre els pactes són de mínims. Per posar-se d'acord, els partits sempre fan uns pactes de mínims. Hem arribat el moment d'arribar a pactes de màxims, no de mínims, de màxims. Arribem a un pacte però per fer les coses. No per dir que les farem més endavant. Mínims, i més endavant ja tornem a parlar. No. Arribem, comencem a parlar de màxims, i a partir d'aquí fem pactes. Nosaltres venim de Canet, som de la Junta de l'ANC. Vam tenir la setmana passada la Dolors Feliu fent una xerrada de llista cívica i ens va explicar una mica com es volia fer si s'hagués pogut fer. Vosaltres heu comentat que faríeu una agrupació d'electors, però llavors a l'hora de fer la llista, com la faríeu? No ho hem decidit. Les va agradar molt, és el que incorporarem coses que hem vist per veure. Això és complicat tot a l'hora de fer permanents i tot això. Nosaltres volem crear un grup de treball en aquest sentit. Si anem sumant gent, que treballés aquest tema, que aportar idees i més. La idea de fer no era dolenta. Perquè sí que és cert que les llistes, els processos regeneratius de primàries i de democràcia i tal, hem de tenir present una cosa, que aquesta procés tot i que hem de passar un filtre, perquè la cosa que anem a fer no és fer una política normal de poble o simplement de política de parlament. Parlem de fer política social, política d'associació, evidentment que hem de passar la democràcia fins a un moment i hem de ser estrictament normal. Però nosaltres creiem, i ho dic que queda gravat, que nosaltres creiem que per fer una llista d'aquesta mena ha d'haver una mena de filtre de veure quines persones posem a això. I que sigui on de decidir entre la més gent possible o una fórmula que la gent proposa, que per això em semblava fallant la fórmula de l'ANC, que era que la gent proposés 5 candidats. Llavors veu les tendències del que la gent pensa que pot ser ideal per això. Una vegada fet això es parlava amb aquests senyors que hem proposat. Si el senyor deia que no hi havia la llista ni s'anomenava, respectava la seva decisió i no sortiria com que no va fer. Aquí hi ha també un problema de la confiança. Un problema que tenim tots, hem de generar la suficient confiança perquè la gent confia que aquest grup que decidirà o que triarà o que no triarà, per exemple, que jo li dic, si tu el proposeu, a mi, o al Lluís, i arribar per preguntar al Lluís si vol anar a la llista i el Lluís diu no. Llavors s'ha de preservar la seva privacitat i el seu dret a dir que no. No pots dir, la gent ha proposat a Lluís i el Lluís diu que no. Clar, si ell no diu, ho diu. Llavors això ho controla un grup de gent, aquesta privacitat, aquesta privacia, aquesta cosa. Aquesta posició la gent la pot trobar com una cosa perquè és que aquests manipularan la llista, per això vivim un país de suspicàcies. Hem de ser capaços de generar aquesta confiança a la gent perquè aquest grup de treball que ha arribat el moment de fer
si no vol anar, gràcies, la gent que li ha donat un bon suport, si vol anar, ara et dic, gràcies per haver-me proposat, però no vull anar per això, que sí, ja ho veiem. És un tema delicat, hem de fer reglaments, s'ha de fer això no tenim, nosaltres vam presentar una proposta política, no tenim de treballar, i per això vam decidir que també era millor treballar amb aquests científics, en aquest sentit. A veure quines propostes se plantejaran sobre la taula sobre això. Un reglament de la candidatura, condicionats, tot això. La que tenia alguna cosa planificada, però la de també sobre això. I el De tema totes maneres, hi ha un punt que no pot controlar, perquè l'acte de diputat és personal. Es pot intentar fer una mena de contracte o una mena d'això, que és molt delicat, però has de tenir confiança en que aquella persona no marxarà a Convergència o Esquerra o a qui sigui, però tampoc pot ser clar. És aquesta. El sistema electoral el que és els actes de diputat. Quan estem votant persones. I el tema del que seria què voleu fer, el programa electoral, Sí. per exemple, la llista cívica deia que només hi hauria un punt en el programa que seria aixecar la dues. Hi ha una proposta política. Seria així, també. I una altra proposta que podeu incorporar, que ho han dit, que era que fer la mínima política parlamentària, la mínima. La mínima és quan toquen els temes que diem que hi ha aquí, que hi ha uns temes que jo creia que s'ha de denunciar, que és la corrupció sistèmica, que us tècnica, us posaré un exemple. Hi havia un diputat d'Esquerra Republicana als anys 2009 per ahí, un regidor de Barcelona, que cobrava al final d'any gairebé 130.000 euros. Un regidor de l'oposició. Per què? Per què? Per la supervisió, la votació, la universitat... Això és corrupció sistèmica. Això no és... Per exemple, no és que no va mal, és que si a sobre el mateix que el president, un regidor de l'oposició, es cobra el mateix que el president de la Generalitat, i a sobre el seu grup té dues festes, és molt mala persona. Però no cap, la corrupció sistèmica mundial, la dona del Montilla, González President, va anar a denunciar i tenia un sobresou de votació que va retornar de molt ningú. I era legal. No era, no estàvem fent res il·legal. Això és corrupció sistèmica. S'ha de regular molt això i s'ha de denunciar totes aquestes coses. El diputat té una dieta de 60.600 euros de desplaçaments. A part del sou. Lliure, mensual. El diputat de Barcelona, si és de Tarragona, o Lleida, no allà, multiplica per dos. Això ho cobra a part del sou. Aquests excessos els parlem nosaltres de corrupció sistèmica. I després el tema de la llengua catalana, que evidentment en aquest debat sí que volem ser. La cultura catalana, la defensa de la identitat i el país i la nació sí que volem ser i ho podem ser. La resta, no, faríem territori, només estem en territori. Estem treballant, els diputats, però faríem la feina pel territori. Estem aquí, picant, parlant amb la gent, generant dubtes, escolta, volem que ens agradaria fer això, no sé què va, plantejarem, ho volem plantejar, això. Sí, perquè això és, diguéssim, el bàsic, el que se surt de les baralles ideològiques. Perquè no sé si és una excusa o una justificació que fan, és que si no es fa de la meva manera, no es fa. Si no es fa de la meva, un partit diu que si no es fan en polítiques de dretes, no es pot fer independència. Esquerra, el mateix. Amb això s'emboliquen amb aquesta bandera ideològica i ens tenen a tots encertats. Una cosa és parlar de què és l'objectiu, què és la independència, que comporta tenir molt clar la noció. Ah, no, ja feia ser, no? Bueno, de com era el poble, de quin poble, concepte de llengua, cultura, no és plena, la independència no pot ser plena, sinó que tot això. Llavors, un model social, primer s'ha de tenir la casa i llavors vestir-la. I portem molts anys que ens estan entrevinguent amb el model social i no amb l'objectiu. Això no és molt clar, o fiquem aquí
És independència, llengua, cultura i la promoció sistèmica partidista, que no deixa de ser una còpia acceptada, molt ben acceptada. Això no ho han deixat anar. La família. No, però és el plantejament que deia el company que m'ha preguntat això del vot, no? Per què no veig cap de les respostes que hi ha complir o si no hi ha aquesta possibilitat. Evidentment, si estiguéssim fóssim independents, segurament triaria alguna. Perquè hi ha potser de les que no votaríem al referèndum, per exemple, les tres participacions. No sé, potser. Hauria de veure la política, quina que algun dia vam poder fer-ho, però crec que no és el cas. Llavors, l'error que crec que cometen les petites forces, els partits polítics que se presenten a les situacions mateixes, ells d'entrada plantegen un plantejament molt complet, ells tenen un programa molt ben treballat, ja ho volen fer, amb la seva idea i amb la seva proposta, però considero que és fer el mateix que van fer els partits catalans quan van generar els partits per lluitar contra el franquisme, l'època d'Espanya, per defensar el sentit català, per defensar la política catalana i la vida dels catalans. Que en el sentit que per tres anys era trobar millores per als catalans. No tenien una posició, no tenien tant independentista, era nacionalista, però en el sentit de treballar. I ho plantejaven com a un llarg plaç, perquè no podia ser immediat, i sobretot totes aquestes propostes sempre es plantegen assumint, per exemple, l'últim que doncs aquí, el Jordi i tot, doncs plantegen un bon govern, sí, independentista, però no renuncien a fer el mateix que han fet, per exemple, els partits polítics. D'una altra manera ho han fet, és totalment lícit i és totalment comprensible, però considerem que no és la fórmula que nosaltres necessària per fer independència, perquè el final són els comuns. Quan tu planteges una proposta política amb una idea de la que sigui, d'esquerra, de dretes, de centre o la que sigui, estàs excloent aquell que no comparteix la teva idea política. Un independentista ha de ser aglutinador de tots els que vivim en aquest país i de tots que són independentistes i que defensem uns conceptes bàsics que són el de la nació, que és la identitat, la llengua, la cultura i la llibertat de la vida. Llavors, aquests conceptes crec que els tenim en comú, tots. Els de la CUP, com els de l'altra banda. Quan arribem a aquest punt, ja decidirem quina és la cultura, que decidirem entre tots, i ho plantejarem entre tots. I llavors, és la qüestió perquè el plantegem, creiem, i per la que jo, particularment, no crec en aquests projectes, sinó de voluntat de fer la informació que hi pugui. Perquè crec que no sembla poder haver sigut el sí, però queda la cosa fora, doncs ja quedem amb una part del independentisme que ja ens preocupa allò, que condiciona que el senyor Mas era una sala de venda, si no ho podien investir, va haver de trobar el senyor Puigdemont per fer la investidura. Sempre tenim els nostres que és la situació única i exclusivament per donar el pas definitiu. Una pregunta. A veure, el projecte és molt bo i crec que molta gent hi compraríem, però teniu pensat de quina manera us voleu donar a conèixer? Perquè ja sabem que tots els mitjans de comunicació estan comprats i només emeten el que els hi passen per sota o els interessos que puguin tindre. Es necessita una plataforma o d'alguna manera per donar a conèixer aquesta idea, no? Si això ho teniu pensat. Sí, és un problema de cara a l'any creixement. Estem fent això, ja portem unes quantes, ja queden uns comuns a conèixer. Això es dona als correus electrònics, a les preguntes que es fan, se sap molt bé cada cosa. Tenim alguna petita escletxa dins del Consell de Seguretat, que es parla de coses, no tots, però sí alguns. N'hi ha alguns que són una mica més lliures en aquest sentit, que van publicar alguna cosa. I particularment jo, els meus companys, em treballen una altra cosa, que és tenir capacitat
capacitat econòmica per fer alguna cosa, com dieu. Ho hem parlat moltes vegades. I de totes maneres també sé una cosa. El tema de l'assemblea, hi ha una cosa bona de tot aquest procés, i és que d'alguna manera ha posat el producte al mig de l'any. I el producte és pràcticament molt similar, no hi ha moltes diferències, llavors l'any quan parles d'un producte així ja, o sigui, l'assemblea ha fet gairebé 100 xerrades en un inici i pico del territori, i encara que no hi havia, o sigui, l'últim any que vam fer a les Barcelona hi havia 600 persones, estava bé, o sigui, llavors, no te dic d'un company que ara estava molt de tocar, perquè és un llibre, no?, que estava per a l'altre de l'ARC, que és el que està allà a Raó, que va dir això, com a mínim posat el producte a l'escenari, em sembla que a molta gent li agrada. Evidentment, totes aquestes coses de política no hi ha res segur i tot són incerteses. Podem treballar, pot sortir una cosa nova que es passi la mà per la cara i acabem tots allà perquè ho han pensat millor, perquè tenen més possibilitats o perquè la política també és política. Nosaltres pensem que treballem així diàriament, ara tenim més temps de la vista, podem fer forat, podem fer... Si fem territori, al final la gent acaba coneixent. Ja, perquè vull dir que, per exemple, l'assemblea, els mitjans de comunicació se l'ha tret el mínim possible, perquè no interessa, però té tot un d'allò d'associats, no? I a través d'informació va penetrant, tu li expliques a l'altre li explica a l'altre. És una manera d'obrir el ventall, no? Ara hi ha això, que tenim gent, tenim una web independent, tenim una treballar al mes, seriosament, perquè vam quedar una mica parats en el sentit que com l'ANST es va posar de cara a tot això, va dir, una feina paral·lela, si és surt, no volíem presentar col·legistes. Nosaltres mai vam poder ser la segona llista que planeix aquesta mena. Sempre vam dir que si l'assemblea no podia aquesta decisió, nosaltres faríem un pas enrere i que no faríem cosa. Però, ara que ja sabem que no sortir d'això, que això no ha quedat aparcat, i la gent que ha quedat per venir, que això, i que hem de sumar, que hem de treballar, i una altra cosa és finançació, perquè per poder donar-te a conèixer i poder fer actes, financiació també hi ha, perquè amb calés es poden fer moltes coses. Un dels propòsits que tenim, donat les circumstàncies que s'han donat, amb el tema de que no es pot tirar endavant la llista cívica, és no deixar orfes a gent que creia en la llista cívica. Per tant, plantegem i de bona gana penso que es pot acceptar perfectament. Penso que no s'ha de perdre aquest capital, perquè la llista cívica és una cosa molt, extremadament bona. Per això ja hi hauria tots els plans que vam fer. I hauríeu de tots els que estan treballant però de la llista cívica, jo realment us felicito. Perquè el que pretenia l'assemblea és una feina inacabable. Jo penso que no us deixarem res. Evidentment s'estan mobilitzant, així com he dit una part que s'ha mobilitzat perquè no s'acceptés. Hi ha uns grupuscles que s'estan mobilitzant i em sembla que es pugui fer. Una altra cosa que sí. Gran part de la vida no estava allà fent la competència. De totes maneres, hem de pensar que el resultat va ser un pacte. Sí, per això deia que nosaltres, jo ara va dir abans Sobre el tècnic, algú a favor o té més? Ha sortit no. Sí que sé, nosaltres portem, ens van fer moltes, nosaltres portem
tot i que estan molt especials, moltes es parla de la cívica. Sí que és cert que he trobat molt bones sensacions de la gent. Jo he trobat moltes vegades, perquè jo he parlat de propostes, i sempre has trobat altres sectors es trobes amb molta reticència i molta negativitat, per imaginar els seus propostes. La veritat que estic sorprès, perquè vam començar amb això, que no hem trobat en la versió, encara que jo estic veure més antipàtic o el més enllà de la versió personal que diu una persona, en general, les sensacions són molt bones. Excel·lent, per part de fer, per part de l'institut de i per la llei que ens ha considerat. Que la llei està mancada d'una cosa significativa, perquè la idea d'aquí a portar-la a terme som conscients que ens acompanyen que hem de molts beneficis, no només Espanya, sinó partits, tot el sistema de santificació, perquè la santificació no és que estiguin canuts, és que viuen el que viuen i es veuen els que es paguen. Tot i això, tenim alguna provocació, tenim alguna via de santificació, tenim un valor, però que serà complicat, som ben conscients, no és fàcil. Però ja estem posant per això. Però el que anava, marcat ja és. Marcat ja és perquè l'assemblea sempre de totes les votacions és un reflex del que és un reflex. Vol dir que està fet. I va condicionar, em van dir, que va condicionar molt la televisió i la sortida del partit de la va condicionar d'alguna manera la votació, la tendència de la tendència. Tot aquest tipus de això dic que la política és una sorpresa, que no s'ha mai. Es produeix un fet o una situació i llavors canvia tot el panorama polític, la tendència de la llei a allò que donava suport, de cop i volta veu que no és complicat. Mantenir una fidelitat, mantenir un sistema durant temps i fer créixer la votació de zero no és fàcil, no són principis, però ho intentarem. Però hem d'agradar aquí. Ara mateix, nosaltres què sou? Un grup d'amics? Una associació? Com? 4 associacions. I com us financeu? Pagueu una quota? No. Ho hem fet l'aportació particular de persones. Això no pot continuar. Sí. I quins projectes teniu? Simpatitzants, amb la quota, perquè volem empezar, i votacions de les empreses, una part d'empresaris, i l'associació de les associacions la deixant per feina, que és una associació empresarial independentista, té moltes tercers, també, associació cultural, de la independència, nosaltres som fundadors del banc de l'entitat financera Alfa. I penseu atraure a altres associacions? El mateix que he dit aquí, que he dit el company, no us convidem a tots, us convidem a les associacions, parlant de tot. Sempre hi ha llicències, la gent no s'apunta a coses que no veu com funcionen, com van, i quan s'apunten, sempre, al principi sempre hi ha els que passen amb nosaltres, van començant els grups, després hem de pensar que no, participi, creen les seves històries, això passa de sempre. Si no confiem en pel·lícules, no. Sí que hi ha molt curs de tocar, encara és un projecte que agrada, no sé, perquè sí que podríem refermar que hi havia un mercat que jo deia que compri això, perquè si no veus que hi ha un mercat, no val la pena fer esforços i gastar diners en unes coses. Les cosetes que hem fet, la web, l'altre, ho hem fet entre nosaltres, una cosa amb més, una cosa amb més, i si no la veiem nosaltres, ens ho passen pagar i ja veurem, més endavant, però sí, ja veurem. Ara, precisament a la propera reunió, tenim un company, que va estar el secretari de Finances de l'Assemblea, tenim clar per això, per l'econòmic, el tema de les finances, i ara la propera reunió tenim clar el text
l'any deixat, esperem a veure quin resultat passava i s'ha rectificat tot. No l'assemblea, les eleccions, tot. Què fem? A la vostra plana web te pots fer... Sí, te pots inscriure... Passa que no ho fem diàlegs de... Vale. Ara, de moment no fem res, però tenim una base de dades de gent que diu que no pot això, ja tenim 500 persones, 700 persones, 70 persones que diuen que les pot fer. Comencem a treballar en coses del territori. Què es convidem? No sé si hi ha algun poble com dius tu de Canet, que volem fer una serrada, doncs per veure si a Canet té un grup com aquest, ja està bé, o qualsevol poble, estem disposats a fer, és la feina que ja fem, difondre missatges aquesta feina. Intentar tenir un nivell bo, que pugui gestionar les xarxes i això, i sortir a comunitats, a l'article, a la cosa d'aquestes, tenim gent que m'escrivim, i estic a veure si es veiem, però encara tenim més temps. Ara mateix, en base a això que estàvem comentant, en base de dades, de coses que serveixen, el dia 6 d'abril anem a Salt i tota l'equip que es va aclarir i es va fer allà. Tothom que sent nord o hi veu una possibilitat, s'adhereix, contacta, en parlem, i clar, en principi nosaltres no anem a tocar portes. Moment, però si dius que s'adhereix, és un mecanisme de dir, bueno, a mi m'agradaria fer això. I evidentment, ens hem tot agrupar, les postals i aquestes històries. Tenim força treballat, l'únic que passa és que falta alguna cosa. I això, però és simptomàtic que anem a fer xerrades convocades per assemblea, CDR, associacions, consells, el BOC. Bueno, Ja una hora i mitja, Bueno, bàsicament, jo entenc que vosaltres sou fidels a l'octubre. Som unilateralistes i octubristes. Unilateralistes i octubristes. I el programa polític per presentar-se a les pròximes eleccions, no aquestes, les properes, que seran més a prop del que ens pensem, serà un punt que dirà que declararem la discordem. Això és el que jo entenc. Molt bé. El que entenc també és de tenir una pàgina web, digue-la. .com, no? O .cat? Em sembla que és acord per independència.cat. Amb ètics. En allà trobareu informació, us podreu adherir. Podreu apuntar, si voleu col·laborar amb ells i fer algunes cosetes, doncs podreu apuntar i dir què fer. I bàsicament aquesta seria la proposta política. A mi m'agrada molt, perquè a mi la llista cívica m'agradava molt, ja és la mateixa proposta que vosaltres. En realitat tu ja eres secretari de l'Assemblea abans de fer aquesta llista cívica. Ells ja van ser els que van proposar, ja van fer unes territorials, que van proposar posar-ho al punt de ruta. I bé, jo soc un adepte i crec que hi ha molta gent que n'és, perquè de baix a dalt jo crec que és on podrem reconstruir i trobar nous lideratges. Es necessiten lideratges, però necessiten nous lideratges. Per tant, des de baix a dalt és el que considero que ens anirà més bé, perquè ara ho hem de treballar. Això, la independència, amb la llei que tindrem al Parlament, no la tindrem d'aquí 2 anys, ni 4 ni 8. O ens hi posem, o bueno, passaran uns quants anys. De la manera que ho veig jo, no sé si ho veieu d'una altra manera vosaltres, però de la manera que jo ho veig, passaran uns quants anys. Per tant, ens hi posem, si el tema llista cívica, que seria un altre nom, que
formació de lectors ens agrada, si aquest tema ens agrada, doncs bé, jo proposo que nosaltres mateixos, al nostre entorn, tenim molta gent, tenim amistats, tenim família, es pot comentar, només que ho parlem en 4 o 5, ja no haurem arribat a 20, haurem arribat a 20 per 5. Enteneu un debat? I així és com se fa una bola de neu i com s'escampen les coses. Us agraeixo moltíssim de ser aquí. Us convido, els agraeixo també moltíssim a ells dos. Us convido al proper 12 d'abril. Tenim la gent del Cens del Poble Català que vindran a explicar-nos el cens. O sigui, el cens només per sobre. Nosaltres ara estem treballant amb un cens espanyol, sabeu? Tothom que viu a Catalunya pot votar. En canvi, gent catalana que resulta que se sent catalana no pot votar perquè té que ser un votant belga, per exemple. El cens català és el cens que tenen qualsevol nació. Qualsevol nació que té estat té de fer un cens per nacionalitzar els seus ciutadans. I ens vindran a explicar el cens d'ius sanguinis, que es diu, que és la major part dels països del món que el tenen. Normalment els països que han sigut conquerits, com Nord-Amèrica i Sud-Amèrica, solen tenir l'iu sòlid, que vol dir si neixes en aquell país, ja ets d'aquell país. Això no passa a Europa, ni passa a Àsia, ni passa a Àfrica. Són l'iu sanguini. L'iu sanguini vol dir que ets català si tu tens una cultura, tens una llengua i vols ser català. Però, esclar, ho hauràs de demostrar. És molt interessant i us convido que el dia 12 estigueu aquí perquè en realitat és com haurem de nacionalitzar a la gent quan tinguem estat. Haurem de nacionalitzar i és la manera que hauríem de fer, no a l'americana, que qui neixi ja l'és, sinó tal com mana la tradició d'iu sanguini que és europea. D'acord? Moltíssimes gràcies a tots.